L'Institut Català de la Salut té actualment 606 infermeres als centres públics de les Terres de l'Ebre. En concret, són unes 350 a l'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta i unes 250 a l'atenció primària. En aquest sentit, la directora d'Infermeria de l'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta, Estrella Martínez, ha destacat que la situació de la professió és favorable gràcies als estudis universitaris de la URB, però ha dit que el gran repte és retenir el talent. La situació de Terres de l'Ebre és, per una banda, és favorable perquè tenim una universitat aquí al costat, amb la qual cosa cada any surten noves promocions d'infermera, no? Amb la qual cosa, doncs això ens fa poder retenir aquest talent que necessitem, no? Al territori, perquè, com us deia, és una població rural, és una població dispersa, som 180.000 habitants, però estem dispersos pel territori. També tenim costa, amb la qual cosa hi ha, no?, pics de càrrega, no?, de més població, per exemple, a l'estiu. I bueno, el cas és que, i entre altres coses, per una banda és favorable, però per l'altra banda, pues, bueno, som fronterers, amb la qual cosa aquí també moltes vegades estem de pas, no? Ens és complicat moltes vegades que les infermeres retenir-les al territori, no? Venen moltes de la Comunitat Valenciana a estudiar. I sobretot hi ha llevadores que se formen i després se'n van, no? Perquè no hi ha prou places tampoc a la resta de l'Estat. Per tant, l'Escola d'Infermeria de la URB i l'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta són una bona cantera de professionals, però la seva formació és cada vegada més complexa i, en certa manera, també és comprensible que vulguin veure altres hospitals més grans. La Universitat Rovira i Virgili té l'índex de qualitat, està molt ben valorada, no? per altres universitats, no? I sobretot aquest campus. I bueno, també s'ha d'entendre que les infermeres joves, pues, bueno, volen també, no?, moure una mica i anar a altres llocs, altres hospitals terciaris. També tenim fuga, no?, cap a Barcelona per veure hospitals més grans i, no?, i fan coses diferents i és normal, no?, el que se'n vulguin anar i que també, no?, les atrauen, no?, quan estan formades. I cada cop és més complex. Per exemple, un hospital té múltiples especificitats, no?, urgències, UCIs, cada consulta externa és un món, els quiròfanos, no?, i això et costa formar el personal d'infermeria, no? Llavors, clar, si invertixes, no?, un temps i al final, no?, diners per formar aquests professionals, pel bé de la seguretat del pacient, després, clar, que marxen, és contínuament, no?, un desgast d'inversió, no?, de talent i després també dels propis companys que són els que estan formant, no? Martínez ha afirmat que les Terres de l'Ebre encara necessitaran més infermeres tenint en compte les característiques del territori i l'envelliment de la població. A més, ha recordat les noves competències i els nous rols professionals que han assumit les infermeres. La formació, no?, que tenen les infermeres, anem agafant noves competències. El sistema sanitari ja està canviant, vull dir, és un sistema en moviment, no?, tota la vida ha estat canviant, i realment la infermera ara té molta responsabilitat, no?, en molts de camps que abans no tenia, tant a nivell d'hospital com a atenció primària com en sociosanitaris. Un dels més importants és l'atenció a la cronicitat, no?, del pacient a l'atenció primària. Estem en una societat envellida, les Terres de l'Ebre és una societat envellida, i això es veu en tots els àmbits, no? Però després també les infermeres tenen molt de lideratge en el que són projectes de seguretat clínica, de qualitat, d'infecció, del control de la infecció, no?, en els pacients. Últimament també, no?, el rol de l'infermera de sedació i anestèsia, vull dir que cada vegada més les infermeres estem, no?, agafant, doncs, bueno, ampliant les nostres competències. Mm-hmm.